Ara que ja hem refrescat el que sabíeu sobre neologismes, sabríeu dir com es formen aquestes paraules noves? Ben segur que els mecanismes d'innovació lèxica us sonen de les classes de llengua de l'escola o l'institut. Doncs és el moment de treure-li la pols als apunts. Comencem. Els mecanismes d'innovació lèxica són els processos de transformació, creació o préstec de paraules que donen lloc als neologismes. Classifiquem els mecanismes d'innovació lèxica en 5 grups: derivació, composició, truncació, canvi i manlleu, que alhora es poden classificar en diversos subtipus més específics. Trobareu una càpsula de neologia per a cada mecanisme en què s'explica en detall com funcionen i quins subtipus hi ha. A més, hi trobareu molts exemples que us ajudaran a entendre millor com es fan servir aquests mecanismes d'innovació lèxica en l'ús real de la llengua. A més, si amb els exemples no en teniu prou, les següents càpsules de neologia també inclouen una sèrie d'activitats autoavaluatives que us serviran per comprovar si heu entès bé el contingut del vídeo. Som-hi!